Mos arriba la informació ara des de l'Ajuntament de Ciutadella. En el marc del projecte de ciutat que impulsa l'Ajuntament de Ciutadella i en consonància amb la consideració de ciutat educadora que té el nostre municipi, des de l'àrea d'esports s'ha tornat a posar en valor el programa Educa'm en l'Esport. Avui tenim a COPE Menorca a Josep Jonada, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Ciutadella, i a ell li volem demanar que ens expliqui un poc més d'un programa, el d'Educa'm en l'Esport, que, com han dit, ara ha recuperat de nou tota la vigència. Bon dia, Josep Jonada. I quina és la filosofia d'Educa'm amb l'Esport? El programa Educa'm amb l'Esport és un programa que, com hem dit, neix de la filosofia del projecte de ciutat i de ciutat educadora, dels quals l'Ajuntament de Ciutadella forma part, i és un programa que té com a filosofia l'educació en valors a través de la pràctica esportiva, a part també de fomentar els hàbits saludables entre els escolars. Finalment, també aquest programa Educa'm amb l'Esport el que cerca és tenir una educació integral de la persona a través de la pràctica esportiva. Aquests tres grans eixos responen a la necessitat d'educar a la persona d'una forma harmònica i respectuosa amb el seu procés de creixement. Com sabem, la pràctica esportiva té tota una sèrie d'elements que són ideals i òptims per al creixement de la persona, i creiem que l'educació en valors, els hàbits saludables i el creixement integral dels fiets i les fietes de Ciutadella és bàsic per tenir una societat millor. Tot i que l'equip de govern li ha donat un nou impuls, realment Educa'm en l'Esport és un programa que ja té un important recorregut. Com ha evolucionat aquest programa al llarg del temps? El programa Educa'm en l'Esport, des dels seus inicis, ha anat fent una sèrie d'accions per foment de l'educació en valors a través de la pràctica esportiva. L'any 2000, l'any del seu inici, es va posar en marxa un programa i un projecte de conscienciació de l'educació en valors a través de l'esport, en el que es va redactar un decàleg de l'esportista, en el que convidava tots els esportistes a tenir una sèrie de comportaments durant la seva pràctica esportiva. A més, l'any 2009 també es va tornar a recuperar aquest programa Educa'm amb l'Esport, que durant uns anys havia estat dins el calaix, i es va tornar a emprendre una sèrie d'accions en relació a l'educació en valors, com per exemple va ser l'organització d'un festival en el que totes les entitats esportives van poder donar a conèixer les seues activitats, a la vegada que es posava en comú un manifest en el que tothom signava un compromís també a tenir una sèrie de paràmetres en compte, com el respecte en els altres i tota una sèrie de comportaments cívics a la pràctica esportiva. A partir d'aquí s'han fet algun altre festival en el que les entitats han participat i han donat a conèixer les seues activitats, a la vegada que també s'han fet algunes xerrades i alguns tallers de conscienciació cap a les famílies, però va quedar un poquet també aturat aquest programa fins a l'actualitat. I decididament en aquest any que du l'actual equip de govern a l'Ajuntament s'ha apostat per recuperar tots aquests valors. En l'entrada del nou equip de govern el que he volgut fer ha estat donar un impuls i recuperar aquest programa que hi donem tanta importància. Donada la nostra visió de la gestió de l'Ajuntament, que s'ha de fer d'una forma transversal, creiem que programes com Educa'm amb l'Esport responen molt bé a la manera que s'ha de gestionar, en aquest cas, l'esport. Des de els serveis d'educació i d'esport s'ha recuperat aquest programa i s'ha donat un impuls a les accions que es volen fer. Tenint en compte els diferents objectius que té el programa Educa'm amb l'Esport, com he dit abans, d'educació en valors, del foment dels hàbits saludables i de l'educació integral de la persona, el que han fet han estat tres línies de feina. Per una banda, a nivell d'hàbits saludables, han duit a terme secció de xalapatis, que es va fer una prova pilot amb els centres de secundària, amb el primer i segon d'ESO, en els que vam dinamitzar els diferents patis, i en els que va tenir una molt bona acollida per part de l'alumnat i també per part dels centres i l'implicació dels departaments d'educació física, i que va ser un èxit i que intentarem seguir amb aquesta activitat.
Per altra banda, amb l'educació en valors i amb l'educació integral, el que ja hem fet ha estat l'elaboració d'un dossier pedagògic en el que fem una proposta des de les àrees d'educació i d'esports de quina manera s'hauria de dur a terme l'educació esportiva dels FIATs, tenint en compte la normativa i la legislació de balear de l'esport escolar i també tenint en compte un poc criteris com l'Organització Mundial de la Salut que xerra de quin tipus d'activitat física és la més recomanada per als FIATs i també tenint en compte criteris tècnics els quals defensen una formació esportiva adaptada a les característiques del FIAT i la FIAT en cada una de les edats. Per tant, educar amb l'esport torna a aparèixer amb una filosofia clara i amb un projecte i un pla d'acció que va emmarcat amb aquestes tres línies. I a partir d'aquí el que volem posar en marxa és un nou model esportiu per Ciutadella. Per això creiem que és imprescindible tenir el suport i tenir el recolzament i la implicació de tots els clubs esportius de Ciutadella en els quals han convidat a formar part d'aquest programa d'Educar amb l'Esport i que d'una manera que ho puguem canalitzar a través del Consell Municipal d'Esports, que era un òrgan que també havia deixat de funcionar i que ara volem recuperar, del qual estem ara mateix modificant el seu reglament perquè hi pugui haver una participació més àmplia per part dels clubs esportius. I això serà el marc un poquet de feina que durem a terme per dur i per executar les accions del programa Educar amb l'Esport. Llavors, enguany, Educar amb l'Esport dona una passa més i es convida en els diferents clubs esportius que siguin ells directament els que transmetin als seus esportistes la filosofia del programa. Sí, de fet, es tracta de que Ajuntament i clubs esportius, en total hi haurà 19 clubs esportius, firmarem un acord, un conveni, en el que ens comprometem de qualque manera a executar aquest programa Educar amb l'Esport a través de les activitats pròpies de cada club. Nosaltres d'aquesta manera volem que els clubs es facin seu aquest programa i que ells siguin els reals els transmissors, perquè creiem que el teixit associatiu és el qui ha de donar aquest recolzament a l'administració pública per transmetre tota una sèrie de valors, en aquest cas valors esportius i educatius. Per tant, de fet, dins el mes de setembre firmarem un acord amb cada un dels clubs en els que ells es comprometen a una sèrie d'accions i l'Ajuntament també es compromet a recolzar aquesta implicació d'aquests clubs, un poc també aportant els recursos que l'Ajuntament puguin sortir. En aquest cas, el programa Educar amb l'Esport es veurà reflectit en totes les activitats que els 19 clubs duran a terme dins els seus programes propis esportius durant la temporada d'hivern i també durant l'època d'estiu. Què implicarà l'acord per als al·lots i al·lotes esportistes que formin part d'aquests 19 clubs que s'han adherit a la proposta? Aquest conveni un poc es materialitza i un poc es posa en pràctica a través de 3 programes diferents. O sigui, els clubs s'adhereixen a aquest programa assumint aquestes 3 activitats diferents. Per una part, hi haurà el primer programa que es diu Vine a Borinar, que està dirigit a filles d'entre 3 i 5 anys i que aquest programa serà exclusivament ofertat per l'Ajuntament de Ciutadella. O sigui, els clubs no oferiran activitats esportives de 3 a 5 anys perquè el que creiem és que el FIAT en aquestes edats el que necessita és una base motriu per fonamentar un poquet el que serà la formació posterior. Per tant, els elements que s'han de treballar durant aquestes edats han de ser totalment transversals a tots els esports i no concrets de cap un dels esports. Per això l'Ajuntament va creure convenient, i els clubs també ho van veure així, que de 3 a 5 anys els FIATs el que han de fer és tenir una pràctica multidisciplinar amb elements de
de treball psicomotriu, emocional i social, i es durà a terme des de l'àrea d'esports. A partir d'aquí hi haurà el programa Descobreix l'Esport, que està dirigit a filles d'entre 6 i 7 anys. Aquest programa ja es vincula en cada un dels clubs. Cada fiat que vulgui practicar esport, que tingui aquestes edats, es pot dirigir a qualsevol d'aquests clubs, i el que es farà en aquest cas és que s'ha unificat un programa. O sigui, tots els clubs que facin activitat entre 6 i 7 anys tindran un bloc comú que és comú a tots els esports. I després una part específica, que ja seria per filles de 7 anys, que ja seria la introducció a l'esport en concret. Aquesta franja és la que dèiem de transició un poquet, de tenir una base motriu més genèrica a tenir la formació esportiva més concreta, passant per aquesta part més transitòria. Per això aquesta franja d'edat es durà a terme en els clubs i també a l'Ajuntament. Es combinarà aquests dos tipus de continguts. Des de l'Ajuntament el que oferim són els recursos humans que nosaltres tenim i professionals perquè puguin assessorar i perquè puguin dur a terme aquesta activitat en aquestes edats. I a partir dels 8 anys, dels 8 als 16 anys, ja és un programa que es du a terme exclusivament en els clubs, que és el programa ja de formació esportiva que cada club amb el seu esport corresponent creu que ha de dur a terme, i es fa exclusivament en els clubs. És un programa que cada club elabora, que cada club dissenya, però que ha de donar coneixement a l'Ajuntament, i l'Ajuntament el que fa és complementar-lo amb aquesta part d'educació en valors, amb la part d'aquesta educació emocional i social, i es concreten una sèrie d'accions per poder complementar i tancar la formació de forma integral. I creiem que això és un model en el que els clubs hi tenen una participació molt activa i que ens assegurem que tots els fiats i fietes de Ciutadella tenen una formació esportiva adequada i adaptada a cada una de les edats. Moltes gràcies, Josep Joaneda, per venir a Cope Menorca avui matí. Bon dia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres, i agrair una altra vegada als clubs i a les entitats esportives que s'han implicat i han volgut treballar i volen treballar amb nosaltres per tenir un projecte de formació esportiva, i també agrair als tècnics de l'Ajuntament que han treballat molt dur per poder ja aquest any executar aquest programa. Molt bon